La Claro Fitness Fest és increïble. Energia. I molt canyera, em fa sentir viu. La sessió d'avui com me la recomanaria totalment. Cremes moltíssim, t'ho passes molt bé i aprens molt. El tècnic ho ha fet molt bé i l'ambient s'estava molt bé, la veritat. Aviam, Body Combat és molt vital, a mi em dóna molta energia. Això que treballes tots els músculs. Oportunitat a la gent per poder fer esport al carrer. Genial, per mi m'encanta. M'ha agradat moltíssim i era molt divertit. Shot to the heart and go to bed, darling, you give love. Tiene que explotar el bad name. Wow. M'ho estic passant de conya i us recomano perquè aquí hi ha molta energia i molt bon rotllo. La Claro Fitness Fest és felicitat, alegria. Divertido, saludable. Estic disfrutant com mai a la meva vida, és una passada, de veritat. S'ha d'estar aquí per saber el que és això. Sí que és molt divertida, molt xulo, de veritat. Es que parte de los problemas es animarte a bailar. Recuerda, tu único objetivo es pasártela bien. Y continuamos en la fiesta, en Fitness Fest Claro. ¡Nos vemos!